Hola, què tal? Molt bona tarda. Ja ho veieu, comencem el nostre àtic d'avui des del mateix lloc on ahir acabàvem el nostre àtic. I per què? Doncs perquè estic a punt de servir-vos un nou programa. Benvinguts al canal català La Mañana Televisió. I què és el que avui passarà pel nostre àtic? Quina gent visitaran el nostre piset? Bé, començarem parlant de violència. Sabíeu que durant l'any 2010 la Guàrdia Urbana a Lleida va efectuar 38 detencions contra violència de gènere. I des de la Regidoria d'Igualtat es van canalitzar moltes altres peticions de dones maltractades. Potser fins un total de 18 a 20 casos de dones que havien demanat ajut a la regidoria. Bé, aquestes xifres, lluny de disminuir, el que fan és augmentar. Augmenta aquest greu problema social, familiar i individual. Arran d'aquestes xifres i d'altres xifres d'altres tipus de violència, s'ha endegat des del Caixa Fòrum un cicle sobre violència i joves. I avui tindrem amb nosaltres a la metgessa Carme Valls Llobet, que és la primera dels conferenciants, que avui, precisament, estrenarà aquest cicle. A continuació continuarem parlant de dones, tot i que la violència no és només un problema de dones, perquè tenim una exposició. Es tracta de retrats de vida, dones en la memòria, que intenta plasmar la trajectòria, la vida i el camí de 12 dones colombianes a aquells o aquelles que vulgueu conèixer la realitat femenina d'aquest país llatinoamericà. I després de la publicitat, com que avui és dimarts, l'Empar vindrà molt ben acompanyada, en aquest cas amb la gent de la partida de Vallcalent. Què us sembla? És un bon planning per passar els propers 55 minuts? Doncs a mi em sembla que sí. Però tot això comencem amb un tema que no és gaire agradable, però com tots els temes socials s'han de tractar en profunditat. I bé, comencem amb una notícia que ens denota aquestes xifres que tot just acabo d'apuntar-vos. La Regidoria de Polítiques d'Igualtat de la PAERI ha atès durant l'any 2010 18 dones per demandes explícites relacionades amb violència masclista. Se n'han ingressat 7 en cases d'acollida i 14 en acolliment d'urgència. En aquests moments estan en funcionament 59 dispositius de teleassistència i telelocalització. Durant aquest any 2010, la Guàrdia Urbana ha fet 38 detencions per violència de gènere. En l'acte institucional amb motiu del Dia Internacional de la Violència de Gènere, el delegat del govern, Miquel Puello, ha alertat dels efectes negatius en la lluita contra la violència masclista d'alguns missatges denigrants que darrerament han aparegut en alguns mitjans de comunicació. Aquest és un combat en què no es pot fer un pas enrere, per tant jo crec que aquí la societat en el seu conjunt és bo que es posicioni i que desqualifiqui aquest tipus de plantejaments que encara que només siguin verbals proporcionen un teló de fons a actuacions que poden ser de violència real. L'acte també ha comptat amb l'assistència de representants de les forces de seguretat. El comissari dels Mossos d'Esquadra de la regió policial de Ponent, Joan Figuera, ha explicat que en moments de crisi poden aparèixer situacions de confrontació i de violència en l'àmbit de la parella. Les situacions de crisi comporten que també en l'àmbit de la llar hi hagi un tensionament i una situació que en alguns casos, en molt pocs casos, pugui arribar a una situació de confrontació i de violència. En aquest sentit és on es podria produir una situació de conflicte i de violència entre la parella o entre les persones que componen la família. Des del Centre Municipal d'Informació i Atenció a les Dones s'ha atès durant aquest any 42 demandes d'informació sobre violència masclista, 66 sobre orientació psicològica, el 85% de les quals relacionades amb violència de gènere i 117 peticions sobre orientació jurídica. En aquest àmbit, el 75% dels casos estaven relacionats amb situacions de trencament de la relació de parella. En el marc de la commemoració ha tingut lloc l'actuació musical de la coral Petit Cor Cantautor de Torrefarrera. Els representants de les institucions han fet una ofrena floral a l'escultura Llàgrimes per tu, que presideix la plaça dels Fanalets de Sant Jaume. Tal com heu pogut veure en aquest reportatge, aquesta notícia fa referència concretament al Dia de la Violència de Gènere, concretament el 25 de novembre, i val a dir que són 4 les conferències que des de l'Obra Social a Caixa organitza el Caixa Fòrum per tal de tractar el tema de la violència. El que avui l'enceta la Carme, ve amb el títol Violència i Gènere. Altres temes seran violència i imatges audiovisuals, adolescència i exclusió social, joves, nihilisme i violència. Carme, bona tarda. Hola, bona tarda. Xifres massa elevades, no?
Molt elevades pel que ens Molt agradaria a elevades, tots. sobretot perquè estan creixent, però una bona notícia és que la gent s'atreveixi a consultar abans de que hi hagi mortalitat. Per tant, les xifres quan són altes, però si moltes dones s'atreveixen ja a dir que no estan bé o volen demanar ajuda, com han dit en alguns casos, només perquè veuen que psicològicament comencen a estar maltractades, com que la violència que acaba amb mortalitat sempre comença sent psicològica, és bo que que ja comencin a demanar ajuda en aquest moment, que se'n donin compte de que no és normal que et diguin tu calla, no vals res, ets una merda. Tot això són estereotips, són frases fetes que potser havien sentit que les seves mares havien aguantat durant anys sense dir res, però que ara ja sabem que no tenim cap raó per continuar aguantant. I en aquest sentit, el cicle de conferències que avui comença, intentem desvetllar quins són els estereotips de gènere que encara persisteixen en la ment de les persones, que fan ser capaces de pensar que un altre ser humà, pel fet que és diferent que tu, sigui dona, sigui emigrant, sigui un altre tipus de persona, és inferior. O sigui, això és el que... Una persona pot ser diferent i jo he de respectar la teva diferència i tu la meva, però el que no podem és pensar que perquè tu ets diferent i jo soc diferent, tu pots fer alguna cosa contra mi que m'humiliï, que em despreciï i no em respectis. Això és la base que després ja generarà situacions més greus que poden acabar amb maltractaments físics i amb mortalitat, per desgràcia, com també hem vist. Quina mitja d'edat té la persona maltractadora? En aquest moment són xifres d'edat i en aquest sentit, quan estem fent aquest cicle de joventut, el que estem veient és que la joventut actual ha internalitzat ja molts valors democràtics a dintre del seu cap i de la seva feina. O sigui, pensa que no s'ha de matar un altre i que no és lícit agredir a un altre. Potser a vegades agredeixen, perquè estan molt enfadats o per el que siguin, però saben que allò ho estan fent malament. L'agressió, la mitjana d'edat que estem veient estan entre 30 i 45 anys, per tant no es pot considerar que sigui l'etapa juvenil i no ho sé l'edat d'aquestes dones, me n'enteraré d'aquesta enquesta que ara heu explicat, quina és l'edat mitjana de les dones que estan demanant ajuda, però oscil·la entre 25, 35, 40, però no són les edats més joves. Són edats que han vist a casa seva l'estereotip dels diferents rols, home dominant, dona humiliada, per exemple? En principi sí, un perfil d'una persona agressora no és l'agressor, no és un home, per exemple s'ha dit, és que és un home molt home, doncs no, o sigui, té molta testosterona. Ben bé el contrari, És un mascle molt mascle, que es creu que ser mascle és dominar l'altre, però no és veritat, els homes plens de testosterona poden ser fantàstics, tendres i amorosos, per tant no és ni un tema hormonal ni tampoc un tema d'alcoholisme. Sí que hem trobat aquest denominador comú, que és el fet d'haver presentat violència a casa seva, però que aquesta violència l'han viscuda sense criticar-la, perquè també hi ha altres casos, hi ha alguns vídeos molt interessants de l'Institut Català de les Dones, que s'hi pot accedir Talla amb els mal rotllos, si la gent entra a la pàgina web de Talla amb els mal rotllos, i es veuen casos de gent que és capaç, de nois joves, que havent viscut violència a casa, han sigut capaços de fer costat a la mare i de rebutjar la violència de l'agressor. Però clar, hi ha gent que si no ho ha criticat, creu que aquesta és l'única manera de relacionar-se amb una dona i la continua humiliant, no respectant, agredint-la o tenint atacs de gelos constantment, que és una altra forma de posseir, perquè el gelos és una malaltia del que el té, els gelos, no de l'altra persona. L'altra persona probablement ni els provoca. El que és gelós és perquè ell vol posseir i vol saber tot el que farà l'altre. De fet, en medicina tenim dues maneres de detectar un maltracte. Si preguntem dues coses a la consulta, que està fet per unes metgesses de Sant Boi, del CAP de Sant Boi, que ho van especificar, és la seva parella és gelosa, la seva parella l'obliga a tenir relacions sexuals encara que vostè no vulgui, i amb aquestes dues preguntes detectem a primària un 30% més de casos de violència que no s'havien detectat anteriorment si no les fèiem. I com que tardem 20 segons a fer-la, és una manera, amb els 3 minuts de visita, que per desgràcia encara hi ha... La resposta és ràpida o no? La resposta és ràpida per part de la dona si està sola. Mai li preguntis amb l'home al costat, és evident, sí. Que et dirà que no. Això vol dir que si, per exemple, això és una mica el reflex del que s'ha vist a casa, no tots els casos han de ser igual, com molt ben bé dius. Vol dir que els joves, el futur és esperançador? Perquè, clar, aquest rol ja no els tenim a les cases, afortunadament. Per mi el futur és esperançador
perquè estic veient que havem fet alguns tallers que hi hem fet també, propiciats aquí per Caixa Fòrum, aquí mateix a Lleida, quan vam fer una petita obra de teatre sobre aquest tema i la gent va participar-hi, el que van dir tots és criticar el maltractador, encara que en aquest cas era un noi jove, que l'únic que havia fet era posar motius en l'altre, dir-li que tenia molt pit o que tenia tal, però eren maltractes psicològics i la gent criticava això. El futur és esperançador. També és veritat que hi ha un altre tipus d'agressivitat, que això ho analitzarà el Claudio Zulian en el d'audiovisuals, que pots comparar el que veus a les pel·lícules o el que veus en el telenotícies de veritat, i veuràs on hi ha més violència. Moltes vegades hi ha més violència amb el que està passant a la realitat, i això ho hem de també, els mitjans de comunicació i tothom, tota la societat, a saber criticar-ho, perquè sapiguem distingir que allò sí que no pot tornar a succeir, des dels assassinats terroristes fins quan van assassinar els periodistes de l'agència Reuters per part de marines americans. Això també surt en els tallers d'audiovisuals, perquè també expliquem tot tipus de violència, com es fa i qui el fa. Potser si ho entenem, sabrem que no són els joves els que són violents. Aquest és un missatge que també creiem necessari treure-li el tòpic. Pot ser que es barallin i que una nit de copes s'hagin barallat, però en conjunt, la nostra societat, la societat democràtica, és cada vegada en conjunt menys violenta. Per tant, això és una bona esperança. No ens estem matant uns als altres, encara ens insultem massa uns als altres, segurament, encara, inclús en la vida política, encara agredim massa a la persona en lloc d'argumentar i de pensar i de discutir i de racionalitzar els debats i els diàlegs. Però en aquest cicle de conferències convidem a la gent jove que vingui també i que ens digui la seva, si ells creuen que realment algunes imatges els hi fan mal o no els hi fan mal. En general ens diuen que no és el cine ni la televisió el que els hi fa mal. O sigui, és la mateixa realitat la que és violenta. I tant. Tu com a metgessa suposo que has degut tractar molts d'aquests, malauradament, molts d'aquests temes, moltes dones que han vingut a la teva consulta. Tret de les dues preguntes, aquestes que m'has dit que ràpidament saps si és una dona maltractada o no, quin altre tipus d'agressió és la més freqüent? Ja l'agressió més freqüent és la desqualificació de l'altre, de qualsevol cosa que faci, des de si va molt ben arreglada a si ho va molt poc, des de si fa bé el menjar o no el fa. I llavors sobre això hem fet un qüestionari de 14 o 15 preguntes, que el tinc publicat en el meu llibre Mujeres Invisibles, que es pot passar. Si dos d'aquestes preguntes te les contestes que sí, que aquesta tarda quan ho expliquin a la conferència les he posat totes 15, vigila perquè estàs en risc. Talla el mal rotllo. Amb aquella persona hi ha mal rotllo. De vegades... I aquest mal rotllos, la gent jove, això, ja et dic, aquest programa de Talla els mal rotllos és molt divertit perquè hi ha unes frases que la gent hi pot entrar i criticar-les. Hi ha moltes frases d'aquestes, tu, com vas d'aquesta manera? Bueno, doncs tu què has de fer? Jo vesteixo com jo vull. Potser no es vesteix com ella vol, això també ho ha de pensar ella. Potser es vesteix d'una manera per fer veure que és d'una altra manera. Això també s'ho han de pensar les noies. Però ja entrem en una violència psicològica que dintre de tot es pot combatre amb mitjans psicològics. De tota manera, és igual de dolenta la psicològica com la física. Potser la psicològica s'aguanta més temps i potser la que va una mica mellant més a la persona. Si et mella en la persona, acabaràs caient en la física, perquè la persona que primer et busca destruir, això també ho explicaré, busca destruir l'altre, rodejar-lo, tallar-li les relacions, les amistats, i quan la persona està sola davant de l'agressor, pot pagar-la i pot matar-la. Només si ella defensa la seva autonomia, busca ajuda, per això és molt important tots els circuits que han establert els ajuntaments per ajudar, en aquest cas, com ara estàvem veient, a les dones que demanin consell, demanin ajuda. Jo crec que totes les tècniques d'igualtat, fa anys que vinc aquí a Lleida a fer un màster per la igualtat en el món rural i jo faig la part de salut, molt humil, però veig que cada dia hi ha més gent preparada que va fent aquesta feina a tots els pobles
de tota la província, jo crec que és un pas diferent. Cada vegada trobes més tècniques d'igualtat, cada vegada trobes més gent que pot demanar ajuda a algú i les dones, per tant, poden demanar ajuda abans que arribi el punt del maltracte físic i de la mort. Molt bé, moltes gràcies, Carme. Ja sabeu, doncs, aquesta tarda, a partir de les 7, al Caixa Fòrum, promet una conferència superinteressant. Doncs esperem que tinguis força públic, i gràcies per aquestes dades esperançadores, tot i que, de vegades, encara que sí que hi ha mitjans, no sé si la societat en general té els sentits, l'orella prou oberta a les dones maltractades. Hi ha un spot que és molt il·lustratiu en aquest sentit. Espero que només sigui un spot. Gràcies, Carme. Veiem-lo. Próxima estación. Hola, muy buenas. Perdonen que les moleste, será solo un minuto. Tengo 37 años, estoy casada con 2 hijos. El más pequeño solo tiene 3 añitos. Y mi marido me pega. No tengo a nadie a quien acudir. Así que si me pueden ofrecer alguna ayuda, se lo agradecería de todo corazón. Acabar con la violencia de género es responsabilidad de todos. Tu ayuda es su futuro. Bé, doncs, continuem parlant de problemàtiques de dones, en aquest cas amb una dona, tot i que, bé, l'exposició no parla de problemes determinats, sinó de vides i de trajectòries. Us presento a la Joana Villarraga, que és membre de l'Associació Catalana per al Desenvolupament i la Cooperació Lleida.cat. Joana, bona tarda. A Colòmbia, les xifres de violència de gènere són similars a les nostres? Yo creo que son mayores, lo que pasa es que no están mediatizadas de la forma que están acá, puesto que en los noticieros y la información relevante de pronto es un poco la violencia o la guerra, pero no directamente. Existe la violencia hacia la mujer, pero no es tan mediatitzada com acá, no... Un moment, un moment. Tenim un petit problema amb el collar. Ai, sí, a veure... Perdona, però és que llavors els nostres televidents tenen el risc de sentir la teva veu entretallada. Deies. Sino que existe, evidentemente existe, pero no se hace tan mediatizada como aquí. De pronto no existen las mismas redes de apoyo que existen acá y no se garantizan los mismos derechos porque hay otros conflictos que son más latentes, o la violencia, o el narcotráfico, o la corrupción, y creo que ocupan más, que no debería ser así, más espacio i més preocupació, però que existe, existe. Ens caldrà posar fil a l'agulla també a Colòmbia per mirar d'erradicar aquest greu problema social. De tota manera, estàs aquí no per parlar de violència, però sí per parlar d'una exposició que tenim aquí a Lleida, que és retrats de dones, a veure... Retrat de vida. Retrat de vida, dones en la memòria, molt bé. Bueno, retrat de vida... Perdona que te corte. No. Hace parte de un proyecto de sensibilización de la Asociación Catalana para el Desenvolupament y la Cooperación Lleida.cat. Entonces es un proyecto que tiene la exposición, pero tiene también un cineforum y también tiene una actividad lúdica alrededor de las temáticas de la exposición. Ya en cuanto a la exposición en sí, la exposición está formada por 12 historias de vida de mujeres colombianas con diferentes perfiles socioeconómicos, culturales, académicos. El hilo conductor de la exposición, que son mujeres que en sus contextos laborales o sociales sobresalen por ser mujeres con mucha fortaleza, con un ejemplo de vida, constructores de sociedad. Per exemple, quines professions tenen aquestes dones? Bueno, hay desde campesinas, hay una campesina que es piscicultora en una zona de Colombia que es en el norte, tiene 12 hijos, aparte 12. Aparte 2 adoptados. Es una mujer que
53 años, está empezando la ESO, está aprendiendo a leer, pero además es una gran líder con su trabajo de pisciculturía, entonces le da empleo a otras mujeres, ha hecho una red, bueno, es una mujer que no tiene muchos conocimientos académicos, pero es una mujer que con su empenta, con su pujanza, ha logrado construir esa parte de Córdoba, de Colombia, de la sociedad. Bueno, hay camperolas, hay mujeres profesoras, hay mujeres médicos, hay periodistas. Et sembla bé si veiem unes imatges de l'exposició? Us sembla correcte? Doncs vinga, endavant. Amb el projecte Retrat de vida Dones en la Memòria, l'Associació Catalana per al Desenvolupament i la Cooperació Lleida.cat vol reflexionar i reconèixer el paper de les dones en la transformació de la societat colombiana. Per això treballem a través de retrat de vida de 12 dones amb diferents perfils i rols socials. S'han realitzat fotografies en els seus contextos vitals, acompanyades de textos reflexius a partir de la realitat de cadascuna de les dones. Amb aquest material visual s'ha elaborat l'exposició Retrat de vida. El projecte també consta d'un cinefòrum amb el documental colombià Mujeres en la Cumbre. Per últim, la taula rodona, on a partir de les experiències recollides s'han fet reflexions i propostes perquè així quedi tot escrit en la memòria col·lectiva. Creamos esta exposición que hace parte de un proyecto que se llama Retratos de vida, Mujeres en la Memoria, Retratos de vida, Dones en la Memoria. Es un proyecto de investigación, es un proyecto fotográfico, es un proyecto de vida, de historias muy humanas, muy cercanas a cada una de nosotros, aunque son de mujeres de Colombia. Rosalina es una mujer indígena que tiene 106 años. Es una mujer que se levanta cada día a las 5 de la mañana a servir a sus hijos y a sus nietos el desayuno. Es una mujer que a pesar de su edad tiene mucha vida, mucha fortaleza, ¿no? Ahí la vemos, está preparando el desayuno. Joana, i el parles prou bé el català? Sí, bueno, a vegades. Costa una mica, però bé. Bueno, no et preocupis per parlar-lo ara, però bueno, et felicito, perquè la veu en off d'aquest reportatge l'ha fet la Joana i l'ha fet completament en català. Significativa la presència d'aquesta senyora de 106 anys. Sí, ella es un ejemplo de vida desde la capital de Bogotá. Bueno, en Colombia hay mucha tradición indígena, hay muchos indígenas. Ella es una de estas mujeres indígenas que es la única en el barrio, tiene 106 años y es una mujer valerosísima porque su estado parece de 70. Yo estas mujeres físicamente no las conozco porque todo el proceso de investigación de la exposición se hizo desde aquí. Nosotros hicimos una convocatoria con unas entidades gubernamentales que nos apoyaron en Colombia y entonces las mujeres a través de un cuestionario y a través de comunicación telefónica tuvimos el contacto con ellas. Ellas mismas nos enviaron las fotos, muchas de estas fotos pertenecen a ellas o a sus familias. Y a través de teléfono, de cuestionario, de mail, se pudo hacer como la red, el contacto y pudimos acceder a ellas, a su intimidad, a que nos contaran sus historias, sus problemáticas. Ellas están, y bueno, y su historia de vida, ellas están muy contentas de poder participar en este proyecto y que aquí en España pues sepan que existen, ¿no? ¿Han visto ellas la exposición? Sí, en la página web de ACDC está colgada la exposición. Y bueno, están los 12 banners y claro, ellas la han visto el video, se emocionan. También en una actividad lúdica que hicimos, que fue que los asistentes a la inauguración... És aquestes imatges que hem vist ara de la inauguració, precisament, ¿no? Ellos también hicieron un mural, les enviaron mensajes de acuerdo a cada mujer, de acuerdo a lo que decía en cada banner de exposición y estos mensajes ya han llegado a ellas y lo que se intenta también es que haya una reciprocidad, que no solo el proyecto se quede aquí,
sino también poder lo que las mujeres, lo que la gente de aquí opina, lo que le haya enriquecido personalmente, poder hacérselo llegar a ellas. Este proyecto o esta exposición, el objetivo es que la gente de acá se sensibilice de esta realidad, pero que aquí también en Cataluña hay mujeres muy valerosas, mujeres catalanas y bueno, y de todo el mundo que luchan, que son madres, que sacan a sus hijos adelante, que tienen esa fuerza, esa fortaleza para construir sociedad. No es solamente hablar de Colombia, sino hablar de ese proceso de integración que nos enriquece tanto día a día. Yo como inmigrante colombiana, que este es mi segundo, o es mi casa ahora, Cataluña, Lleida, y yo adoro completamente, creo fielmente que vale la pena, a través de ejemplos de vida como ese, poder decir que aquí también existen, que és universal. Es pot fer una exposició d'aquí, de dones catalanes de primeríssima fila, per portar-le allà a Colòmbia? ¿Està en projecte això? Sí, sí, es que de todas formas el intercambio cultural siempre va a ser algo muy interesante de que hablar, muy enriquecedor. Yo pienso que aquí, de las mujeres catalanas que he conocido, también haría una exposición de cada una. O sea, es que això no pot ser, Joana, això no pot ser. Se puede conseguir un material, tengo que ser muy sensible, pero se pueden conseguir grandes materiales reflexivos a partir de historias comunes. Fins quan podem veure aquesta exposició i on? Bueno, la exposición está en la Biblioteca Pública, en Rambla Aragó, hasta el 31 de enero. Falta poc, fins al dilluns, fins dilluns que ve, és a dir, encara teniu uns 5 o 6 dies per anar a veure aquesta exposició. Des d'aquí, des de l'Àtic, us la recomanem. Gràcies, Joana. Com de tota manera, us recomanem també que continueu en el nostre àtic, perquè després d'uns minutets publicitaris tenim a la gent de la partida de Vallcalent acompanyats per l'Empar. Fins ara. Tàrrega, comerç creatiu, territori comercial. Tens una idea innovadora? Vine al CEI Lleida. Si ets un emprenedor, el CEI Lleida t'ofereix tota l'ajuda necessària per posar en marxa la teva empresa o el teu projecte tecnològic. Assessorament en l'elaboració del pla d'empresa, infraestructures perfectament equipades i ajuda en la recerca del finançament. CEI Lleida. Innovem junts. Edenia. Edena. Está buenísima. Excelente. Edenia. Mola, ¿eh? Está buena. Esta está bien. Genial. I like it. Culionuda. Make good. ¿Te gusta esta? Really good. Me gusta. Está buena. I like it. De verdad. Sí, Aleca. Esta sabe a pera, pera. Tàrrega, comerç creatiu, territori comercial. Tens una idea innovadora? Vine al CEI Lleida. Si ets un emprenedor, el CEI Lleida t'ofereix tota l'ajuda necessària per posar en marxa la teva empresa o el teu projecte tecnològic. Assessorament en l'elaboració del pla d'empresa, infraestructures perfectament equipades i ajuda en la recerca del finançament. CEI Lleida. Innovem junts. Edenia. Edena. Está buenísima. Excelente. Edenia. Mola, ¿eh? Está buena. Esta está bien. Genial. I like it. Culionuda. Make good. ¿Te gusta esta? Really good. Me gusta. Está buena. I like it. De verdad. Sí, Aleca. Esta sabe a pera, pera.
Comerç creatiu. Territori comercial. Tens una idea innovadora? Vine al CEI Lleida. Si ets un emprenedor, el CEI Lleida t'ofereix tota l'ajuda necessària per posar en marxa la teva empresa o el teu projecte tecnològic. Assessorament en l'elaboració del pla d'empresa, infraestructures perfectament equipades i ajuda en la recerca del finançament. CEI Lleida. Innovem junts. Edenia. Está buenísima. Excelente. Edenia. Mola, ¿eh? Está buena. Esta está bien. Genial. I like it. Culiunuda. Make good. ¿Te gusta esta? Really good. Me gusta. Está buena. I like it. De verdad. Sí, Aleca. Esta sabe a pera, pera. Bona tarda, com cada dimarts des d'aquí, des de l'àtic del canal català La Mañana de Televisió. Què fem aquest tastet setmanal pels diferents barris i partides de la nostra ciutat? Bé, doncs avui ho fem amb una partida més de la nostra estimada Horta, la partida Vallcalent. Una partida amb una gent molt enèrgica, que no para de fer activitats. I, sobretot, una partida molt sensible en els animals. Doncs en aquesta partida hi ha el Centre de Recuperació de Fauna Salvatge de la Generalitat. Bé, de tot plegat és el que parlarem avui i comencem amb el seu president, com no, com sempre, Antoni Xicó, bona tarda. Pues hola, bona tarda. Com tenim la situació de la partida? Perquè saps què passa? A vegades ens confonem una miqueta amb el tema de les partides. Com està? És una partida molt, en aquest cas, molt fàcil de trobar. Sí, comença el 11 de setembre, sí. Entremig passen la via del tren, llavors hi ha un camí lateral a cada costat de la via, més o menys. Hi ha espais que van més a prop, hi ha espais que no van Fins on arriba? Bueno, hasta 4 quilòmetres i mig més amunt. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Hasta la partida Torres de Sant Ui i hasta la partida Sant Just. Ah, perfecte. Sí. Quants veïns o quantes torres? Torres que hi estem vivint, 80-90, però entre gent que hi té terra però que no hi viu, alguna segona residència, passem de 100, uns 120, llavors ens en anem. I què et sembla com ha evolucionat aquesta partida, Toni? Bueno, és una partida agrícola on la gent intentem guanyar-nos la vida, és molt difícil, però hi ha gent que fa or, hi ha gent que té fruita, hi ha gent que fa animal, ramaderia, i també hi ha alguna petita indústria per allà establerta. I, escolta'm, hi ha un petit problema perquè la via del tren divideix aquesta partida. Sí, de punta a punta. I de quina manera us afecta, això? Doncs molt, perquè no hi ha ponts per a poder travessar, ni, diguéssim, passos pel davall. Ho vam demanar quan va passar l'AVE, però no ens van escoltar. I ara, per anar d'un costat a l'altre, 4 quilòmetres de tom. Inclús hi ha, diguéssim, gent que té terra als costats. Ha d'anar a donar el tom. A part, a la part oest, també passa el bypass i també talla un entretros. No està tan acusat com la via principal, però també té un nidó. Escolta'm, i per totes aquestes actuacions que feu a la vostra partida, que no pareu, que sou gent molt enèrgica, aviam, on les feu, aquestes? Bueno, no tenim cap lloc públic, no tenim local social ni per reunir-nos el que és la Junta. Que ho feu en llocs privats? Sí, en cases particulars. Fem la festa l'11 de setembre, allí sí l'Ajuntament ens dona les facilitats, però és un lloc que està lliure, que si plou, vull dir lliure, està tot destapat o fa mal temps, ens toca molt. Està bé perquè allí hi ha els dos camins que arriben allí, conflueixen allí o surten des d'allí. És una bona situació, però altres activitats d'emprès ens en anem a Serra Llarga, que hi ha un local que està molt bé, però tampoc no el tenim adjudicat. L'Ajuntament ens el deixa, però l'hem de demanar. Hem de fer la visita prèvia. Des d'aquí fem una crida. Sí. Jo des d'una crida, des d'aquí la faig, i ja l'he fet moltes vegades. Al senyor alcalde, que ja li dic ja des d'aquí, al regidor de l'Horta, però sempre diuen que sí, que arribarà, però bueno. Escolta'm, Toni, i què t'agraden a tu els vedells? Tens vedells a casa? Doncs n'havia tingut, però ara no. Ara no, sí, n'havia tingut. I els calçots t'agraden? Sí, de menjar-los. Sí, molt, molt. Doncs al teu costat
Tenim el senyor Andreu Aragonès, bona tarda. Bona tarda. Que ell ens parlarà d'això, de vedells i de calçots. I tant. De vedells, comencem pels vedells, perquè vosaltres teniu una de les explotacions ramaderes més grans de tota la partida. Sí. Això què vol dir? De quants vedells parlem? D'uns 450 caps i llavors tenim més explotacions a fora de la partida. En total uns 1.200 caps, una cosa així. Déu-n'hi-do. I la criança que feu vosaltres és d'una forma tradicional o apliqueu noves tecnologies o combineu tot? Una mica de combinació. Hi ha molta part que és tradicional, però bueno, tot el que podem aplicar de noves tecnologies ho aprofitem. I què exportem? Sí. Sí? Sí. A on exportem? Exportem al Líban, alguna vegada a Itàlia, i ara esperem que s'obri cap a Egipte. I el recorregut que fan els vedells, me pot fer 5 cèntims? Sí, i tant. Perquè també importem. Podem importar de França, Irlanda, Alemanya, Inglaterra. Llavors també d'aquí d'Espanya mateix portem animals del Parc del Nord d'Espanya. Aquí us criem, diguéssim? Sí, aquí els entrem quan tenen uns 15 dies de vida, el període de lactància fins que tenen un mes i mig, una cosa així, i els engreixem fins a que tinguin un any de vida més o menys, i llavors el destí cap a Barcelona, cap a València, o si no, cap a altres països. Escolta'm, i els calçots? Bueno, això... Qui no ha provat els calçots? En qui no li agraden aquestes cebes blanques tan bones? Jo crec que tothom ja els ha provat, A tothom. També n'exporteu? Sí, també. On van a parar els calçots de la partida de Vallcalent? Molts es queden per aquí a prop de Lleida. Quan hi ha dèficit, a Tarragona, que és el lloc del calçot, també en portem d'aquí, i n'hem arribat a portar fins a Granada, que cada setmana hi ha un senyor que via paqueteria n'hi enviem un lot cada setmana, uns 1.000 calçots. Déu-n'hi-do. Sí, bueno, on demani ens han d'expandir. I una cosa, els calçots és al setembre quan és... Es planten a finals d'agost, primers de setembre. I quin és el truc aquest perquè sigui aquesta ceba blanca i tan llarga? Bueno, la plantem que és petita, que estigui molt neta d'herba i anar-li donant terra tot sovint, que sempre estigui acompanyada de terra fins a dalt i llavors va creixent blanca i que es faci llarga. Molt bé. A part dels vedells, tens d'altres animals tu a casa? Bueno, poca cosa. Vedells, gossos i poca cosa ja. Però no són són per l'explotació, no? Sí. Per cuidar l'explotació. Sí, exacte, res més. És que ens acompanya al teu costat el vicepresident de la partida, el Francesc Montardit. Bona tarda. Bona tarda. Que ell ens parlarà de dos dels centres que estan ubicats a la partida. Un precisament és aquest, és el Centre de Recuperació de Fauna Salvatge de la Generalitat. Explica'ns, fes-nos 5 cèntims en què consisteix aquest centre. Faré 5 cèntims, però abans te faré un matís. El nom més conegut és el Centre de Recuperació de Fauna Salvatge de Vallcalent. La Generalitat és secundària. Jo inclús t'ho retallo, perquè jo ho he sentit molt com me'n vaig al centre de Vallcalent. I si tu pitges al Google i poses Vallcalent, una de les coses que et surt és aquest centre, pel nom de Vallcalent. Aleshores, aquest centre és un centre que té dues funcions allí, que és una d'hospital d'animals, on els animals que es fereixen per la zona de Catalunya els porten allí a recuperar, i són animals autòctons i salvatges, vull dir, no es recuperen ni gats, ni gossos, ni animals domèstics. Són autòctons de Catalunya i salvatges els que es porten allí a curar. I després també hi ha la faceta d'un minizoològic on hi ha, per fer visites, col·legis i entitats, visites concertades sobretot, d'animals autòctons de la zona de Catalunya. I després parlem del Centre Especial de Treball de l'Institut Municipal d'Ocupació. Aquest centre, quina particularitat té? És un centre especial de treball i com tots els centres especials de treball donem feina a nois i noies disminuïts. En aquest cas és un centre tutelat per l'Ajuntament, vull dir, per l'Institut Municipal d'Ocupació Salvador Seguí, i allí donem feina a uns 50 treballadors fent manteniments de jardineria. Molt bé. No són alumnes, no? No, hi ha el que és l'escola de jardineria de les Bases, que és on es formen, i després passen ja a una faceta més empresarial, que és aquest centre especial de treball, on tenen el seu sou, tenen el seu conveni laboral i executen una feina com a treballadors. Correcte. Doncs ja ens n'anem directament, perquè el temps ens apremia,
a parlar de festes, perquè ja ho he dit, una associació, una partida molt enèrgica, i tenim tot un seguit de persones que formen la comissió de festes. N'hi ha moltes més, però aquí tenim una petita representació i cada un d'ells porta una àrea determinada. Comencem per la Maica Ros, bona tarda. Bona tarda. Que, a més de la comissió de festes, ella és la responsable dels temes relacionats amb l'àrea de la dona. Doncs sí. Són molt actives les dones de la partida? Moltíssim. Ja fa dies que estan preguntant a veure què fem més, Sara. No pareu? No parem. Ara ja... I quins són els actes exactes que tu coordines? Doncs ara ja prepararem el tema de les Àguedes, la Diada de les Àguedes, que és el mes que ve, el dia 11, el dia de la dona treballadora també, i després actes que fem de la festa major. Espera't, que entre bambalines, ara me n'he enterat jo que per les Àguedes va organitzar una desfilada que els models eren els homes de la partida. Explica'm això. Doncs jo ben bé així. Per les Àguedes és una diada que les dones volem estar molt tranquil·letes, sense homes. No, aquell dia no van fer vindre el dia de la dona treballadora. Per la dona treballadora, sí. Val. El dia de les Àguedes el que fem és una xerrada, ve alguna persona especialitzada en algun tema que ens convé a nosaltres saber, i aleshores fem un gran sopar, tranquil·lament, nos ho prenem, igual estem 5, 6 hores, 7, vull dir, ens ho passem una tarda-nit fantàstica, després alguna sorpresa, que com és sorpresa no es pot dir, perquè cada any és diferent, i ara, a més, la gent que vindrà el dia 11, que ho fem l'11 de febrer, si ja ho expliquem, ja perd l'encant. Acabem també sempre ballant i tal. I al març sí que fem el dia de la dona treballadora, que aleshores és un dia més reivindicatiu, no? És precisament manifest, on demanem que acabi la violència de gènere, la integració de la dona al món rural o treballadora, cada any és un tema diferent. I que els homes passin per la passarel·la i us exhibeixin els models de l'Horta. De l'Horta, són molt suggerents. I quin tipus de models portaven? Doncs teníem la persona que se'n anava, l'home que anava a ensofatar i anava tot vestit de dalt a baix d'una manera molt divertida, el que va regar també anava amb les carabasses d'abans i el banyador de l'any 60, bé, diferent, sí. Al costat teu tenim el Jordi Larios, bona tarda. Bona tarda. Ell és el que se n'encarrega dels temes relacionats amb la joventut. La joventut també col·labora tant com les dones? Sí, tots els nois i noies de la partida estem molt involucrats amb... I tu quin tipus d'activitats coordines? Més de les carrosses, que anar sortint per Carnaval, Sant Antoni, la talla de les flors, després també anem a les Borges Blanques i al Macelles. És fer una miqueteta el recorrido per aprofitar la carrossa. Optimitzeu vosaltres la vostra carrossa? O l'aneu variant, m'has dit, no? Sí, l'anem modificant una mica, perquè per Sant Antoni no pots trobar el mateix que per Carnaval, o a les Borges o al Macelles, i l'anem modificant segons l'acte que fem. Algun altre tipus d'activitat esportiva o alguna cosa feu? Bueno, aquest any hem fet a la Festa Major un torneig de futbolín, que ha tingut una gran acceptació, ha agradat molt. Per l'any que ve suposo que ho tornarem a fer, perquè ha agradat moltíssim. I també vam fer una tarda jove amb concerts de grups nous de música, d'amics i amigues que tenen un grup i els hi dones una miqueteta de temps perquè es puguin exhibir allí davant. I d'aquí també fem una crida perquè la gent jove vingui amb aquests concerts. Aquest any també estem preparant moltes coses, moltes sorpreses que agradaran a la gent. Clar, però aquí deixem tot entre sorpresa, perquè aquí no es pot dir res. Ella hi ha una sorpresa, ella una altra. Me'n vaig a veure a la Iolanda Capó. Bona tarda. Hola, bona tarda. Aviam quina sorpresa no em pots explicar tu. Perquè tu quins són els temes que portes? Bueno, perquè primer volem començar amb una gran llonganissada popular. I clar, nosaltres en aquesta llonganissada sempre hi tenim una cosa, tenim el Padrí Paco i el Fernando, que són dos germans, i ens fan una salsa, que l'heu de vindre a provar. Però aquesta salsa és una altra cosa que no et puc explicar, també torna a haver un altre secret. És el secret de la salsa. Ai, que l'has provada. Jo he provat aquesta salsa i puc dir, evidentment no sé com es fa ni els ingredients que té, però tothom es queda amb la salsa. Claro, per això, com que damunt que és popular, llavors encara crida més l'atenció perquè diuen a veure què pot portar aquesta llonganissa. I nosaltres estem molt contents que la gent ens respongui, perquè clar, nosaltres el que volem és això, que la gent de l'Horta vingui, però la gent de Lleida també està convidada en aquesta festa major, perquè es pensen que perquè viuen a Lleida ja no poden vindre a gaudir amb nosaltres tot això. I nosaltres
a part d'això, llavors el diumenge fem un concurs gastronòmic i tindries que veure la gent... La quantitat de plats... Els plats que arriba a haver, el nivell que tenen. Cada vegada venen uns cuiners professionals a veure com està fet i a vegades que diuen me'ls heu d'explicar per poder-los posar al restaurant. Doncs convidem a tots els lleidatans a que vinguin. Quan ho feu? Ho fem el diumenge, sempre ho fem sobre les 12, 12 i mitja. Però dia? El diumenge, aquest any me sembla que cau dia 18 de juny. I llavors convidem, perquè a part, el que guanya el primer, segon i tercer tenen un premi. L'any passat van tindre... tenim molta gent que ens col·labora amb prèmits i la veritat, la gent que va vindre i va gaudir del premi que els van donar va ser fantàstic. I llavors, a part de veure els plats que hi ha, fem un vermut popular per tothom i podem provar els plats que han portat la gent de la partida. Vull dir que encara acaba de xocar més. Vull dir, convidem a tothom que vulgueu vindre, que pugueu vindre a passar aquesta estona amb nosaltres, perquè de veritat que us agradarà gaudir estar allí amb nosaltres. Ai, filla, de la manera que ho expliques, qualsevol no ve, què us sembla? Ens n'anem a la membre més jove de la comissió de festes. Alba Sansa, bona tarda. Bona tarda. La membre més jove. Bueno, sí, de moment sí. Esperem que s'ajunti algú més. Escolta'm, quin tipus d'activitats coordines tu? Bé, jo faig una mica... Les trobades que es fan per Nadal. Sí, bueno, jo faig una mica de tot, ajudo en el que puc i la veritat és que tots intentem ajudar en tot. Això està clar, i esteu molt ben avinguts. Això ens queda molt clar. Avui et parlaré de les activitats de Nadal. Les trobades de Nadal. I què feu? Què feu a les trobades? Bé, doncs cada any realitzem activitats diferents. Algun any hem fet trobades gastronòmiques, altre any hem fet preparació de centres florals i aquest any ens hem inspirat en els materials reciclables, ja que en el centre on realitzem aquestes activitats es realitzen excursions en plan material reciclable i és una boca de clausirat. Escolta'm, i per què no ens n'anem a veure aquest material que heu fet, aquestes manualitats? Vine amb mi, Alba. Aviam. Que ens explicaràs, ens faràs una mica 5 cèntims què ens has portat. Aviam. Això què és? Doncs això és un arbre de Nadal, fet amb una revista que qualsevol la pot tenir per casa i bé, és molt fàcil de fer, es fan amb uns quants doblecs que són realment molt fàcils i no es necessita ni pegament ni cap altra cosa per subjectar. O sigui, no estan enganxats amb pegament? No, estan tal qual. Aquest també és un altre exemple. I aquestes manualitats estan fetes per gent de la partida, que van venir-les a fer el dia de Nadal. No, una manera de reciclar això també és amb el cartró del paper higiènic. Es tallen amb diferents trossos i llavors amb una mica de cola s'enganxen els diferents trossos, ho subjectes amb unes pinces mentre s'asseca i després ho pots decorar amb un fil de cosir o, si vols, més per l'arbre de Nadal, amb més decoracions nadalenques. I bueno... Escolta'm, perfecte. Molt bé. Doncs ja pots vindre amb mi, perquè ara ens n'anem amb les 3 cantaires que ens han vingut avui. Bé, és una mínima representació del grup de cantaires de la partida. I m'han dit que, sobretot, que disculpa que no ha pogut vindre el guitarrista. I després ens faran una cançoneta. No ha pogut vindre el guitarrista i el disculpem. Que sí? Bona tarda, Teresa Clua, Teresa Aguilar i Ramon Estany. Bona tarda a totes. Bona tarda. Aviam, expliqueu-me, aquest grup, quan sou? Quan sou al grup? Bueno, nosaltres, el grup, som els de la partida, i unes quantes, però després nosaltres anem en una coral que és de Belles Arts i som uns 40. O sigui, n'hi ha gent de la partida i simpatitzants. Com em diu la Teresa, espera, que em ficaré al mig de les 3. Simpatitzants. I elles es diuen que són simpatitzants de la partida. Simpatitzants de la partida, sí. Anem a la Llangonissada, anem a les Àguedes, anem als Plats, anem a tot arreu. A tot arreu. Sí. Escolta'm, i quin tipus de cançó canteu? Pues cantem molta cançó tradicional catalana, poemes del Màrius Torres, del Lluís Llach també, del Joan Manuel Serrat i del Josep Prenafeta, una sardana molt maca. Molt bé, molt bé, molt bé. Escolta'm, les actuacions que feu a la partida, Teresa, quines són? O vàries, perquè llavors per Nadal cantem moltes Nadales, moltes.
i canta tothom, grans, petits i tots. Després, quan fem el dia de Santa Àgueda, també a vegades cantem, m'entens, entre tots, i ens ho passem bon bé. Vosaltres també col·laboreu amb els actes de la partida, a banda de la coral? Home, sempre que ens diuen que voleu vindre nosaltres cap allí. Sempre, vull dir, si ens necessiten, cap allí anem. Molt bé. Un any vam fer canapés, que també vam fer totes les canapés que feien allí. També aneu al concurs de cuina, vosaltres? El concurs no, però vam anar, sí, aquell dia fent canapés, i fèiem totes canapés. Ah, molt bé. Després vam anar a l'estètica també, que una vegada em van posar allà, jo què sé, em van ensenyar a pintar. Exacte, us van ensenyar a pintar. A pintar, sí. D'això se'n van carregar la Maica, que és la que organitza el Dia de la Dona Treballadora. Sí. Aquí tots plegats ho feu tot. El que passa és que esteu molt ben organitzats. Sí, això sí. Perquè, escolta'm, aquesta comissió de festes, que cadascú se n'encarregui, és que es denota aquí una organització. Quina cançó ens cantareu avui? Avui cantarem Paraules d'amor del Serrat. Oi, quina cançó més bonica. Sí, és molt bonica, però passa que al faltar-nos el guitarrista, escolta, no sé com sortirà, Així és que ens perdoneu, jo us dic abans de començar. No s'han de disculpar, per res. Almenys, escolta. Farem el que podrem. Val, perfecte. Esperem que ens surti mig bé, almenys. Sí, segur que us surt bé. Doncs, amb la mínima representació dels cantaires de la partida Vallcalent, ens acomiadem del programa d'avui. Recordeu tots que la Pepita us espera demà a les 5 i jo us espero el dimarts vinent amb un barri també molt enèrgic, un barri que és els veïns dels blocs Joan Carles. Bé, i amb les 3 cantaires i amb la cançó Paraules d'amor ens acomiadarem de la partida Vallcalent. Espera't. No en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre, tots us despertàvem del son dels infants. No en teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comedians, d'històries d'amor, somnis de poeta, no en sabíem més, teníem 15 anys. No, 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 no.